aïllen a els pastorets s'aturen en un camí fondal. Per l'aire s'entregiten campans i timbals. El cel és ple de signes. Ah, i el saber llegir. Els àngels escrivien en fums esborradís. De vagues meravelles, el cor engruseix. Una ferida oberta és un somriure obert. Pugem a la collada, que els pastorets hi van. En l'aire sempre lliguen campanes i timbals.